Mire, la Ley 10 va entrar en vigor el 4 de desembre del 2003 i establia que en 2 anys havien d'aprovar-se les condicions bàsiques d'accessibilitat i no discriminació per a l'accés i utilització dels mitjans de transport per a persones amb discapacitat. Això ja es va materialitzar a l'aprovació del Real Decret 1544-2007 amb 2 anys de retard. Però ara vostès ho allarguen encara més els terminis amb els nous terminis que marca aquest projecte de llei. Miren, com a mostra, l'article 31 diu que els estacionaments existents s'adequaran a les condicions d'accessibilitat establertes de l'article 21 en el termini que reglamentàriament es determine. Però és que els terminis marcats per això mateixa en la llei 1/98 ja avui tenien que ser accessibles tots els estacionaments existents en les proporcions establertes. Vostès introdueixen, he dit innecessària, un nou règim sancionador, innecessari i contraproduent, perquè ja el tenen establert en l'article 33 de la llei 1/1998. I per acabar, lo millor, senyories, com el màgic Andreu, posa'ns la medalla. La disposició derogatòria única deroga el decret 193/1988, que resulta que està ja derogat pel decret 39/2004 i en l'aprovació de l'ordre de 9 de juny de 2004 de la Conselleria de Territori i Habitatge en matèria d'accessibilitat del medi urbà. Errors. Falta d'orientació. Han anat per lliure. No han escoltat a la gent a la qual va a beneficiar o tindria que beneficiar aquesta llei. Han passat de tots perquè, com sempre, estan tocats vostès de la gràcia divina i, per tant, no tenen per què consultar a ningú. No han escoltat ningú, no han reunit ningú. Jo l'únic que li dic és que, mire, no és Compromís, no és el Bloc qui presenta aquesta esmena a la totalitat. Són els dependents els que la presenten, utilitzant-me, sí senyoria, utilitzant-me a mi, que tinc la capacitat perquè estic així, perquè ells no poden, perquè ells no han sigut escoltats, perquè ells no han sigut consultats, i després, si fa, li llegiré un escrit que li dirigeixen a vostès mateixa, ells dient fent-s'ho saber. Per tant, aquesta és l'opinió del Bloc, aquesta és l'opinió de Compromís, després d'haver consultat amb els afectats. Senyories, realment tampoc és novetat. La seva política respecte a la gent més necessitada hem tingut clar com ho han fet vostès en l'aplicació, dic malament, en la falta d'aplicació de la llei de dependència. Arribem al mateix. Avui vostès només tenien que reglamentar, res més. I ara anem a perdre el temps, anem a fer una llei innecessària, anem a fer una llei que es doni encara més temps del que ens dona la legislació existent i així retardarem més les inversions necessàries per a l'accessibilitat universal al transport. Això sí, el nom és rimbombant. Llei d'accessibilitat universal. Miren, ojalà fora. Vostès no han fet una llei d'accessibilitat. Vostès no han fet una llei que retarde més l'accessibilitat al transport. I aquest és el sentit de la nostra esmena. Ja sé, seria un milagre que vostès acceptaren alguna de les coses que us he dit. Per tant, suposa que tindrem que passar a discutir després les esmenes parcials que estan fetes també en la mateixa línia i que han eixit també de les mateixes necessitats. Gràcies, señorías, per la seva paciència. Muchas gracias, señor Peñella. Para el turno en contra tiene la palabra el señor Ferrero.